Bé, Mamet normalment fa obres amb tios, no? La majoria. I aquestes són dues dones. I jo crec que va agafar aquesta relació d'un matrimoni de Boston, que eren matrimonis, o parelles, no matrimonis, parelles de dones que hi va haver a Boston a finals del XIX, principis del XX, i que, per tant, com que no eren una relació heterosexual marcada ja per uns criteris i per uns esquemes, eren molt lliures d'inventar-se la relació. La relació d'aquestes dues, segons qui se la mirés, diria que és molt tòxica. Potser té coses de relació tòxica, perquè Mamet també parla d'això, parla de les relacions amoroses, però del poder que hi ha en totes les relacions. Sempre hi ha una relació de poder. És molt divertit el diàleg, és molt sorpresiu, és molt viu i enfronta aquestes dues dones que en principi volen coses diferents, però que acaben valorant la gran complicitat que tenen. Nosaltres volíem fer aquest muntatge també per agrair als mestres tot el que ens han donat i, en aquest cas, agrair-li a l'Anna el que ens va ensenyar. Tot i que el muntatge és diferent, perquè jo no sóc l'Anna Lizaran, que l'obra també ha crescut amb aquest temps, no? Perquè hi ha hagut un moviment feminista que no hi havia en el moment que la vam fer, un ressorgiment. També hi ha hagut un moment LGTBI que tampoc hi era. Els bons textos tenen això, i és que es fan actuals amb el temps. I aquesta peça, més que cap altra, és un joc, és un divertiment, és un joc amb el públic. I també volíem fer això, un regal de... Ai, la vida és molt dura, nois, anem a relaxar-nos una estona i a riure i a passar-nos-ho bé.